Mossos d'Esquadra que pateixen una discapacitat. De quina manera poden seguir vinculats al cos policial? És el tema que centra la nostra taula policial del dimecres, un tema que ens porta el Xavi Collado, que ara mateix es troba ja a la sala i amb els convidats. Xavi, bona tarda. Bona tarda, Xavi. Sí, parlarem de Mossos discapacitats, parlarem amb l'Àngel, l'Evaristo i el Toni. Sobretot coneixerem també la història de l'Evaristo, perquè l'Evaristo, entre altres tasques, va ser escorta del president de la Generalitat. Cada any uns 15 agents del cos de Mossos d'Esquadra queden discapacitats. Quins llocs de treball poden ocupar aquests exagents si volen seguir vinculats amb el cos policial? Avui a la taula policial parlem de Mossos d'Esquadra amb discapacitat, un tema que ens porta el Xavi Collado. Xavi, bona tarda. Bona tarda, Xavi. Doncs sí, per parlar d'aquest tema hem convidat el Toni Castejón del Sindicat de Mossos d'Esquadra, l'Àngel Gómez Quintero i l'Evaristo Camacho. Ells són de l'Associació per la Integració Laboral Mossos d'Esquadra amb Discapacitat. Jo no sé si presentar-vos com a exagents de Mossos d'Esquadra o com a Mossos d'Esquadra. Segons el departament, sou exagents. Jo matitzaria. Jo diria que, segons el departament, són Mossos als quals se'ls tracta com si no ho fossin. Perquè, que jo sàpiga, a la meva nòmina posa que sóc mosso. I mai se m'ha donat de baixa del cos. A la nòmina Mosso d'Esquadra, evidentment. Evaristo, la teva història, com és? Sabem que, entre altres tasques, tu has estat escorta del president de la Generalitat i de diferents consellers de la Generalitat de Catalunya. Quina va ser la teva història? Vaig tenir un accident de treball in itinere, amb resultat d'amputació del braç esquerre, i a partir d'aquí va començar el meu periple amb el departament. Quan vaig acabar la meva recuperació, se'm volia expulsar del cos, se'm volia deixar sense feina, malgrat, perquè sembla que els bombers de la Generalitat de Catalunya se'ls recol·locava amb el meu grau de discapacitat, i malgrat altres qüestions, el departament me va tancar totes les portes per raó de discapacitat. I l'Àngel? La història de l'Àngel? El meu va ser una caiguda, que després va ser malaltia comuna, un tema a la columna, i al desembre del 2004 el departament em truca i em diuen que estic fora. Com que sóc advocat, el que vaig fer és portar-me el meu tema. Es va guanyar, també vaig guanyar el judici de l'Evaristo, i el meu tema, a passar d'això, des del 2004, 2005 concretament, encara no s'ha acabat. Estic pendent que el jutge ja ha dit que tinc que cobrar 5 anys i 10 mesos. I la vostra feina, la vostra vida laboral, com ha canviat? Bueno, ha canviat molt, vull dir, segons el departament ens tenen com una mica raconats, com si fóssim administratius. Nosaltres, com diu el company, seguint sent Mossos, ens tracten com a administratius. Però abans, a la nòmina dèieu que posa Mossos, eh? Correcte, o sigui, correcte. Treballeu, perquè la gent no sàpiga, a l'edifici dels Mossos. Sí, correcte. A la comissaria Gustoki, no? A la comissaria Gustoki. El que passa que ells diuen que són tasques no policials, no entenem per què, perquè podrien fer altres tasques molt més importants, per les quals estem capacitats. Vull dir que el fet de preparar un mosso és costós, la nostra experiència tindria que servir per alguna cosa, i el departament el que fa és ens arracona d'aquesta manera. No entenem Podeu per què. explicar què us expliquen? Exacte. Què expliquen? Perquè la societat sàpiga per què no es consideren Mossos. A veure, jo tinc un decret, jo tinc una sentència que diu que s'hem discriminat si s'ha vulnerat el principi d'igualtat respecte als bombers de la Generalitat. Per què? Perquè els bombers de la Generalitat, amb el meu grau de discapacitat, els recol·locaven en places de segona activitat. Què és la segona activitat? Què és? Fer funcions complementàries. I la meva sentència diu que jo estic capacitat, com diu el company, per fer aquestes funcions complementàries. Per tant, en el moment que la Generalitat em va deixar al carrer, durant 2 anys, em va discriminar. Aquestes funcions complementàries poden ser administratives, o a les sales de coordinació, o a les sales de comunicació, qualsevol tasca que jo pugui fer, que un company que està ara en segona activitat estigui fent, jo l'hauria de poder desenvolupar en base a la discriminació positiva que parlen les lleis d'antidiscriminació o la Convenció de la ONU dels Drets de Persones amb Discapacitat. A mi se m'hauria de recol·locar en una d'aquestes places fent aquestes funcions. Perdona, Antoni, volíem perquè parli també el representant del sindicat dels Mossos. Des dels sindicats, què més podeu fer? M'imagino que ho heu fet molt, perquè se'l reconegui. Què més podeu fer i com està el tema ara mateix? Nosaltres els recolzem absolutament, vull dir, jo crec que és un dels temes més greus, i mira que hem parlat de retallades i hem vingut a aquest programa a vegades per explicar problemes que tenim, però aquest tracte que dona la Generalitat de Catalunya als seus policies, és a dir, gent que està treballant, té un accident treballant, o a la seva vida personal, o una malaltia, i a partir d'aquí és que t'arraconen. Com ells estan dient, són policies, ho posa a nòmina, però resulta que els treuen la placa,
que això per un policia és brutal, és dramàtic, no tenen funcions policials i els tracten d'una manera absolutament vergonyosa. Jo crec que és un tema gravíssim i absolutament... I a l'Evaristo, el dia de les esquadres, li van donar una medalla, però va rebre una trucada que et van dir que no portessis l'uniforme, que no portessis la vestimenta del Mosso d'Esquadra. Això per tu va ser una humiliació. Jo crec que és un tracte denigrant, no sé a què ve aquest tracte denigrant, que ens tractin com si no fossin policies quan tenim el règim disciplinari del cos, a la nòmina posa Mossos, com hem dit, no es pot entendre, jo puc entendre que el dia a dia ens diguin, escolti'm, valle de paisà, però el que no puc entendre ja que en un acte oficial, fins i tot en un acte oficial, et diguin que no vagi d'uniforme. Que quedo lleig? És possible que quedi lleig? Quin tracte és aquest? Per mi és un deshonor. Sí, sí, evidentment. Ser policia que ens tracti d'aquesta manera. Àngel, perquè a treballar aneu d'anar de paisà? Sí, sí, anem de paisà. Amb les feines aquestes que estaves explicant que feu vosaltres, aneu de paisà? Anem de paisà. Sense placa? Sense placa, tenim una credencial d'administratiu i també una cosa que no s'ha dit, que també ens retiren les armes particulars. També? Pagada per tu. De fet... Això és important també que se sàpiga. Vull dir, ens ho retiren tot. Inclús per accedir i poder treballar amb els ordinadors ens donen una clau d'administratiu. Com si ens haguessin canviat de cos. El tema econòmic també és important. Perdona, l'arma pagada per vosaltres és vostra, vull dir, és una arma pròpia. Sí, però va junta a la credencial. Clar, si et retiren la credencial... Evidentment ja no pots tenir aquesta arma ni podies comprar-ne més. Exacte. Jo el que vaig fer és anar a la Guàrdia Civil per dir, feu-me el canvi de guia, perquè quan tu et jubiles fas un canvi de guia i la pots mantenir, si no tens un tema psicològic. Em diu, però si no estàs jubilat. Clar, no ho estem de jubilats. No se'ns pot jubilar amb el règim general. Per tant motiu no vaig poder fer el canvi de guia. I ara, bueno, una intenció de l'associació és, lògicament, reclamar que se'ns tornin plaques, que se'ns torni tot, i els drets, no només de nòmina, sinó els drets, diguem, del cos. El tema econòmic, no?, també està... Si em permets, sí, exactament, el tema econòmic. Amb el decret, el que es pretenia, la enginyeria jurídica del decret, era treure'ns de la situació de segona activitat que marca la llei. Una situació en la que és perfectament compatible per la llei de la Seguretat Social, és perfectament compatible que estiguem en segona activitat. Però el decret ens treia d'aquestes places amb l'objectiu de retallar-nos el sou. Precisament en concret amb l'objectiu de retallar-nos les prestacions del sou de Mosso d'Esquadra, dient que això era una suma de retribucions. Escolta, jo que sàpiga, una prestació, un ajut a una persona amb discapacitat no és cap retribució. O sigui, us havien rebaixat el sou? Sí, correcte. Que ja s'ha fet. Què ja s'ha fet? A aquests 6 companys ja els hi han aplicat això. Els hi han restat del salari de mosso a la prestació de la Seguretat Social. I no hi ha cap altre motiu que la discapacitat. Nosaltres ens preguntem, a un mosso viudo se li resta la prestació de viudetat? Això és un decret de l'any 2008, quan el conseller era en Saura, no? Sí, però no va aplicar mai. És ara que ho volen aplicar. Clar, els bombers de la Generalitat... Torna a dir, quins bombers i altres cossos policials passa el mateix? No, amb els bombers no? Totalment diferent. Amb la Policia Nacional, que sapigueu? La Policia Nacional classes passives. és diferent. Ells són classes passives de l'Estat. És molt diferent, no ens podem equiparar. Nosaltres tenim règim general de sempre. I la Guàrdia Urbana, per exemple, la policia local? La Guàrdia Urbana, per exemple, la de Barcelona concretament, són expulsats amb una invalidesa. Són expulsats? Expulsats del cos. Fora. Els hi diuen jubilació forçosa. Nosaltres, per exemple, des de l'associació ens hem vist obligats a ajudar policies locals de diversos pobles de Catalunya i tenim casos realment sagnants. Vull dir, resolució per part de l'Ajuntament, vostè està jubilat forçós. Escolti'm, al règim general no hi ha jubilació forçosa. Funcionaris de l'Estat, sí, però no el règim general. Àngel Evaristo, ara estic pensant amb l'Antonio, quan aneu a parlar, per exemple, amb el Departament d'Interior, què us diuen? En el cas, per exemple, de que no poden utilitzar l'uniforme, en tot això? Ha sigut una paret. És a dir, és un tema que és molt complicat, és un tema que ells han passat una travessia pel desert, quan han tingut aquesta malaltia, un accident, el que sigui, s'han vist molt sols, i quan els sindicats hem intentat ajudar, francament, està costant molt, i esperem que això solventi, perquè és un tema, torno a dir, absolutament greu, gravíssim, de que un policia que treballa pels demés, que dona la vida pels demés, o se la juga per un desconegut en qualsevol moment, si té un accident, te'n vas al carrer. A més, hi ha tasques policials que es fan en una comissaria que no les fa merament la policia, sinó que les fan administratius, que en aquest cas vosaltres podríeu fer tota aquesta tasca administrativa que estan fent els administratius contractats pel departament, no? Hi ha administratius que agafen denúncia. Aquí és on volia anar, no? Ordres judicials. Això és una tasca... Amb una informació confidencial que està passant per administratius. No tenien que fer l'administratius. Seria tasca per la gent, nosaltres diem operatius a no operatius. És a dir, si jo no puc estar al carrer seria no operatiu.
Però dintre de les comissaries hi ha infinitat de tasques que es poden fer, moltes. Jo mateix soc advocat, vull dir, a mi no m'importaria col·laborar. Vull dir, es tracta de fer-ho entre tots. Si us pregunto ara mateix com us sentiu, Àngel i Evaristo, Bueno, fatal. en poques paraules. Abans has dit que és un deshonor el fet que aquest que et van donar la creu el dia de les Jo recordo, quadres. una de les nits més tristes de la meva vida va ser el dia que un company em va dir que amb l'amputació del braç em fotrien fora al carrer. I T'ho va dir un company? no parava de plorar. T'ho va dir un company. M'ho va dir un company. Va dir, mira, la veritat és que te fotran al carrer. Aquell dia jo no parava de plorar i va ser la pitjor nit de la meva vida i quasi no vaig poder dormir. Quan vaig sortir de l'amputació de l'hospital, em van dir, un alt càrrec de la Direcció General de la Policia, que em busqués feina. Hi ha una cosa greu, Xavi, i és que agents de Mossos d'Esquadra que tenen algun tipus de malaltia estan ocultant aquestes malalties precisament perquè no passi això. Nosaltres els hi diem, ens veiem obligats a dir-los, perquè ens demanen, ens pregunten, ens venen a veure, i els hi tenim que dir a vegades, nois, si pots aguantar, amaga-ho. Amaga-ho el que tens. Perquè no entri en aquest bucle. Sí, sí. De La gent té problemes. por, exactament. Tant de bo estigui en vies de solució, vull dir que això tant de bo esperem. Jo crec que de moment no. De moment. De moment no hi ha vies de Mira, solució. l'equip del programa, us ho dic perquè ho sapigueu, s'ha posat en contacte amb la Conselleria d'Interior. Fons policians volen deixar clar que des del cos sempre hi ha hagut una voluntat integradora d'aquests agents amb el cos i la prova està en la creació de la segona activitat l'any 2008, que abans us deia l'Evaristo, que van acordar amb els sindicats i que abans d'aquesta data no existia. Perquè fa els sous expliquen que cobrar més que els seus companys seria un greuge comparatiu i que aquí rauria la desigualtat respecte als seus companys. Sí, però abans hem parlat del greuge comparatiu. Escolta, si un discapacitat, pel fet de tenir uns ajuts o algunes prestacions que venen de Madrid, de la Seguretat Social, és un greuge comparatiu tots els discapacitats que treballen a Espanya i a Catalunya. Perquè la immensa majoria tenen ajuts i prestacions. Llavors, diguem-ho clar, és un greuge comparatiu que un discapacitat treballi per la Generalitat de Catalunya? Sí o no? Tenim dret a treballar? Per què s'ha aprovat la Convenció de la ONU dels Drets de les Persones amb Discapacitat i Espanya s'ha adherit a aquesta convenció? És una hipocresia haver-se adherit a aquesta convenció? Per què s'ha refós tota la normativa de persones amb discapacitat i es parla de discriminació positiva, principi d'igualtat? Això que diu el departament no és ben bé així. Vull dir, el decret del 2008 és un decret, però la llei ja existia des del 94. Sí, Concretament a mi i al company Evaristo i algú més, que han dit als jutjats, apliqui vostè la llei. Per aplicar la llei no necessita cap decret. 14 anys. Esperem que des del departament ens fan un decret que discrimina, perquè ha creat places per discapacitat. Si això passés a una empresa privada, aquesta empresa obriria cada dia els diaris. Hem de tancar. Gràcies, Antoni. Gràcies, Evaristo, i de veritat que hi hagi sort, que hi hagi... Que aquesta desigualtat vagi desapareixent molt a poc a poc. Si això es fes, el tema de treure'ns d'aquestes places per posar-nos en altres, perquè cobrem menys, si es fes amb dones, amb gais o lesbianes, això seria un escàndol. Per què amb persones amb discapacitat ha quedat clar. no passa res? Ja és un escàndol. Gràcies, Xavi.